Benvinguts de nou a aquest, el vostre canal de manualitats en productes d'aprofitament. Jo sóc la Maria Pilar, ja que encara que no us sembli ja hem entrat a la tardor, us porto una manualitat feta amb trossos de jersei que ja no podem aprofitar. Es tracta d'aquestes carbassetes. Només necessitem el jersei, una mica de guata, un bastonet i uns llacets per guarnir-los. Quedeu-vos, seguiu mirant tot el vídeo fins al final i aprendreu a fer diferents carbasses amb diferents materials. Espero que el gaudiu. Aquesta vegada no em poso el davantal perquè no us estic gravant des de casa i no el tinc. Però per posar-nos a la feina sí que ens l'hem de posar. O sigui que no ens encantem més i posem-nos-hi. Pel nou projecte aprofitarem una funda de coixí que no fem servir, uns jerseis que estan fets malbé, passats de moda, ningú fa servir, fil, llana blanca, fil de juta, guata per farcir, agulles, unes tisores, un bastó i la pistola de cola calenta. Doncs posem-nos mans a l'obra i a veure què en surt. Doncs per començar el projecte començarem tallant un tros de la màniga d'aquest jersei. Desarem la resta de jersei. Hem preparat una agulla amb una enfilada, amb un nus agafant els dos fils, amb una enfilada bastant llarga. I el que farem, agafaré del revés la màniga del jersei i per la banda del puny li passarem tota una puntada. Un repunt. I feel good. I feel good. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Woke up this morning feeling a little strange. This day is boring. I don't feel any pain. I don't understand it. Just like a starry day. This brand new orange. I tallem, com que no tinc les tisores petites a mà. Si això ho girem, veiem que tenim com un saquet. I ara anem a fer el mateix a la banda de dalt. I ara, abans d'estrènyer-ho, agafarem la bosseta de guata i ho omplirem. James Brown, you gotta get up to get down. Dopamine in my veins now. So high, so high, so high. I'm lit up like Vegas, flashing lights on stages, on those good vibrations. So high, so high, so high. 'Cause I'm the best, oh, seem all that close now. Don't even know how. Enfilem l'agulla sequera en un tros de llana blanca. També la passo per la corda a la banda de baix. El faig pujar pel mig.
la baixo al mateix lloc que hem baixat el fil. Ara que ja el tenim gairebé acabat, li posarem una mica de cola calenta i posarem uns filets de ràfia i un bastonet que així una mica de forma. I doncs he preparat un llacet amb una mica de vellut marró, una mica de cola calenta i l'enganxarem aquí per decorar. I ja en tenim una de feta. I ja en tenim dues. Pel següent projecte necessitarem agulla sequera, tisores, ganxets i llanes. Començarem fent una cadeneta, he fet un nus i ara simplement agafem la baga de darrere i passem una, malauradament, quan he anat a editar el vídeo m'he fixat en què tota la labor estava gairebé gravada fora de plànol. Per tant, intento ensenyar-vos com es fa la cadeneta. Bé, un cop fet el nus, agafem entre el dit índex i el gros la labor i comencem. Agafem llana i la passem per l'anella que tenim al ganxet. Tornem a agafar llana de darrere i la tornem a passar 2 punts. Això és la cadeneta, 3 punts, i és amb el que es comencen totes les labors. 4, 5, 6, i 7. En 7, acabarem de fer, farem un número parell. Ara tenim 8 punts de cadeneta, això ho hem de fer tan llarg com volem l'amplada de la nostra labor. Ara, per pujar cap dalt, fem una cadeneta més i girem la labor, que la tinguem del revés, i veieu que aquí hi ha uns punts que són plans, aquí al mig. Amb aquesta llana costa una miqueta de veure, doncs aquest és el que agafarem, on agafarem el punt. Aquesta és la primera cadeneta que hem fet i anem a buscar el primer punt pla, que és aquest d'aquí. I llavors, ara tenim dues bagues al ganxet, agafem llana, passem per la primera, tornem a agafar llana i la passem per totes dues. Això se n'hi diu punt baix. Tornem a buscar el punt pla, que és aquest d'aquí. Passem. Tenim dues bagues al ganxet. Tornarem una mica de llana. I agafem llana, passem pel primer, tornem a agafar llana, sempre amb aquest dit anem agafant la labor i passem pels dos alhora. A dalt,
Passem pel primer i pels altres dos. Anem a agafar el següent. I dues. Amb això tenim la labor començada i tenim el primer pis. Fem una cadeneta, o sigui, agafem una baga, la passem per l'anella i girem la labor. Un cop girada la labor anem a agafar, aquesta és la cadeneta que hem fet de pujada, i ara anem a agafar de les cadenetes, veieu que queden aquí, del pis de sota, la baga de darrere. Passem el forat pel mig, el ganxet pel mig del forat, passem per darrere, agafem llana, la muntem al damunt del ganxet i passem una llana i dues. Dopamine in my veins now. So high, so high, so high. I'm lit up like Vegas. Un cop hem acabat la passada, podem repassar els punts. Ne tenim un, que és el que hem fet amb la cadeneta de pujada, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Fem la cadeneta de pujada, girem la labor i anem a buscar la primera baga de darrere de la primera cadeneta, el primer punt, i fem un, nothing but a t-shirt on. Feel good, feel good. I feel good, feel good. I feel good, knowing that I'm in control. I feel good, no one's gonna stop my roll. Feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Bé, i així aniríem seguint fins a tenir tota la llargada que volem. I ens va anant quedant, aquí ja es comença a veure, amb el punt baix, al anar girant i agafant des del darrere, ens va anant quedant una avall, una muntanyeta, una avall, una muntanyeta, una avall, una muntanyeta, una avall, una muntanyeta. I llavors això, quan muntem, és el que fa la formeta mona de la carbassa. If you came here to go all night, then you feel good, feel good. If you feel good, if you feel nice, clap your hands and shake that body. If you came here to go all night, then you una passadeta més i ja està. Feel good, feel good, feel good. Feel good, feel good. You feel good if you feel nice. Clap your hands and shake that spice. If you came here to go all night, then feel good, feel good. If you feel good, if you feel nice. Clap your hands and shake that spice. If you came here to go all night, feel good, feel good. I feel good. I feel good. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Woke up this morning feeling a little strange. Doncs ara farem un repunt agafant tot això d'aquí. Ghosts of my past don't seem all that close now. Don't even know how. All I know. Yeah, I got problems. Ain't gotta solve them. Right now I'm awesome. I un cop ho tenim tancat, girem i amb el mateix fil
You gotta get up to get down. Dopamine in my veins now. So high, so high, so high. I'm lit up like Vegas. Flashing lights on stages. On those good vibrations. So high, so high, so high. Girls on my best don't seem all that close now. Don't even know how. Yeah, I got problems. Ain't gotta solve them. Right now I'm flawless. I feel good, even with no makeup on. I feel good, nothing but a t-shirt on. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. I feel good, knowing that I'm in control. I feel good, no one's gonna stop my roll. Feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Oh, oh, oh. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Na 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 na. It feels so good. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. If you feel good, if you feel nice, clap your hands and shake that spine. If you came here to go all night, then you feel good, feel good. If you feel good, if you feel nice, clap your hands and shake that spine. If you came here to go all night, then you feel real good. I feel good, knowing that I'm in control. Feel good, no one's gonna stop my roll. Feel good, feel good. I feel good. I feel good. Per fer el següent projecte aprofitarem la màniga d'aquesta dessuadora que està tan velleta i feta malbé, però que ens quedarà bé. Primer de tot, li tallarem el puny. Un cop li hem tallat el puny, tallarem un tros de la màniga per, amb el mateix sistema que hem fet totes les altres, fer una nova carbassa. Un cop en tenim una de feta, en farem dues més. Necessitarem la corona, o qualsevol corona que vulguem actualitzar, les carbassetes, que ja hem fet petitetes, que n'hem fet 5, flors de roba, les que tinguem i puguem aprofitar, una mica de fruita seca, un raspallet, tisores i la pistola de cola calenta. Posem-nos a la feina. I got problems, ain't gotta solve them. Right now I'm awesome. I feel good, even with no makeup. I feel good, nothing but a t-shirt. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. I feel good, knowing that I'm in control. Feel good, no one's gonna stop my roll. Feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. Feel good, feel good, feel good. Feel good. I'm so James Brown. You gotta get up to get down. Dopamine in my veins now. So high, so high, so high. I'm lit up like Vegas. Flashing lights on stages. On those good vibrations. So high, so high, so high. Girls on my best don't seem all that close now. Don't even know how. Yeah, I got problems. Ain't gotta solve them. Right now I'm flawless. I feel good, even with no makeup on. I feel good, nothing but a t-shirt on. I feel good, feel good, feel good. I feel good, feel good. I feel good, knowing that I'm in control. Feel good, no one's gonna stop my roll. Feel good, feel good, feel
per acabada. I aquí podem veure el rebedor guarnit amb les manualitats del tutorial d'avui. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-lo. Per fer el darrer treball, un pot, un rotulador permanent, pintura negra i una esponjeta. Començarem dibuixant una carbassa, Woke up this morning feeling a little strange. This state is foreign. I don't feel any pain. I don't understand it. Just like a starry day. This brand new orbit is where I wanna stay. Ghosts of my past don't seem all that close now. Don't even i tot seguit amb la pintura negra ain't got a solve. Right now I'm lost. amb l'esponjeta I feel good even with no makeup. I feel good, nothing but a t-shirt. I feel good. tan posada. I feel good, Anirem pintant tot el pot. no one's gonna stop my road. Feel good. I feel good. Feel good. I'm so James Brown. You gotta get up to get down. Dopamine in my veins now. So high, so high, so high. I'm lit up like Vegas. Flashing lights on stages. All those good vibrations. So high, so high, so high. Bé, un cop ho tenim tot pintat, deixarem que s'eixugui i un cop eixut a dintre li posarem una espalmeta d'aquestes de llum Right now I'm flawless. I feel good even with no makeup on. I feel good, nothing but a t-shirt on. I feel good. I feel good. I feel good, knowing that I'm in control. I feel good, no one's gonna stop my road. Bé, doncs ja hem acabat l'activitat. Ara sí, ens traiem el davantal i us ho ensenyo. Tal com heu vist, ha sigut molt fàcil de fer. El que potser ha costat una miqueta més ha sigut aquest, ja que al haver de fer tot el teixit enganxat ha sigut una miqueta més llarg, però també ha sigut molt distret de fer. Després, a partir d'aquí, ha sigut més fàcil fer-ho que no pas explicar-vos com es fa. Per tant, m'agradaria moltíssim que us animéssiu a fer-les. Que feu una fotografia i quan la publiqueu a la xarxa m'etiqueteu perquè així jo també les podré veure. Us agrairé molt que si us ha agradat em regaleu un m'agrada, us subscriviu al canal si encara no ho heu fet, activeu la campaneta perquè YouTube us avisi i em deixeu un comentari amb alguna paraula bonica que sempre m'agrada llegir i contestar. Ja no m'entretinc més, simplement us dono moltes gràcies perquè seguiu aquí i m'aneu seguint un vídeo darrere l'altre. Això m'ajuda a seguir-ne fent i a compartir-vos. Ja no us t'estorbo més, m'acomiado fins la propera manualitat, un petó molt fort i cuideu-vos. I feel good. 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 I feel good.